Pastanagues són molt bones per menjar. Pastanagues per dinar o per sopar. Crues a les amanides, cuites amb el peix, la carn. Són molt dolces i molt tendres, acabades d'arrencar. Pastanagues són molt bones per menjar. Pastanagues per dinar o per sopar. Són molt sanes per l'estómac, per la vista i per la pell. I un bon suc de pastanagues va molt bé per al cervell. Pastanagues són molt bones per menjar. Pastanagues